Soc Carlos i anem a recomanar-vos aquest llibre. Moby Dick. Em dic Kilian. I jo, Joan, també parlarem un poc sobre el llibre, però no massa. Ja estem tots així. I aquest és el llibre. Jesús Cortés és l'adaptació del llibre i l'autor es diu Herman Melville. Herman Melville era una persona que contava tot el que passava i va fer uns relats d'aventures més grans de la literatura universal. Per cert, l'editorial és Bromera i la col·lecció és Micaela Galàctic. Ho dic per si algú li interessava. És un llibre molt interessant. A més, té molta intriga, perquè va anar per Moby Dick en les ordres del capità Ahab. Ismael vol viure una xicoteta aventura i se'n va anar a la tripulació d'Ahab. Ahab volia venjar-se de la balena Moby Dick perquè li havia arrencat una cama. Què passarà amb la balena Moby Dick? Si voleu aquest llibre el podeu trobar en qualsevol llibreria. Bueno, i ara ens despedim. Adeu, fins al següent vídeo. Adeu. Adeu.